Bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta segona taula rodona de la Universitat Progressista d'Estiu d'avui dijous. En principi hi havia 3 persones convidades, tot i que la Rita Marzó encara no ha arribat, aniríem començant. I així també anem aprofitant el temps perquè després, com sabeu, a les 2 hem de deixar la sala i així també podem generar més temps de debat. Quan ella arribi s'incorpora i continuem amb la dinàmica. D'acord? La taula rodona d'avui, d'aquest matí, porta per títol els nous lideratges. Jo presentaré a les persones, els ponents, que tindran uns 15 minuts per fer una exposició. És una exposició breu perquè la idea és que pugueu participar, que pugueu prendre la paraula i demanar-los pel que vulgueu vinculat al tema de la xerrada. Abans de presentar els protagonistes, simplement per reflexió deixaré una definició, més ben dit, una de les moltíssimes definicions que hi ha sobre el tema del lideratge. El lideratge és un conjunt de capacitats que una persona té per influir en la ment de les persones o en un grup de persones determinat, fent que aquest equip treballi amb entusiasme, encara que la realitat sigui diferent, en l'assoliment de metes i objectius. També s'entén com la capacitat de prendre la iniciativa, gestionar, convocar, promoure, incentivar, motivar i avaluar un grup o un equip. Doncs bé, anem al tema. Comencem pel Quim Bruguer, nascut l'any 1963, és llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, diplomat en Anàlisi de Dades per les Ciències Socials per l'Access University, doctor en Ciència Política i de l'Administració també per l'Autònoma, i actualment és catedràtic del Departament de Ciència Política i Dret Públic de la UAB. Bruguer és una autoritat docent investigadora en la gestió pública, el govern local, la participació ciutadana i l'anàlisi de les polítiques públiques. A més, entre els anys 2003 i 2008 va ser director general de Participació Ciutadana del Departament de Relacions Institucionals i Participació. Com vulguis. Bé, bon dia. I en primer lloc agrair-vos la invitació. Fa goig veure aquesta sala tan plena. No sé si se me sent bé, se sent perquè l'audició no és senzilla. I en tot cas, jo suposo que bàsicament m'han convidat perquè l'any passat em van convidar però no vaig poder vindre perquè em vaig trencar la cama abans de vindre i han tornat a provar-ho. No sé si podré explicar moltes coses interessants sobre nous lideratges. Intentaré fer un paper, si voleu, una mica més acadèmic en aquesta taula, perquè suposo que teniu tots clar que no tinc cap experiència de liderar res en concret i per tant en aquest sentit no puc parlar des de la vivència personal. Amb una excepció que també de forma indirecta està en el meu currículum, i és que com deien ara en la presentació, durant un temps, sortit abans, vaig formar part del govern tripartit amb un càrrec directiu com a director general de Participació Ciutadana i si em podem dir que potser és greu, però no només no me'n dono vergonya sinó que me'n sento molt satisfet d'aquell període i algunes de les coses que vaig aprendre en la tasca de tindre que dirigir, en aquest cas una unitat dedicada a fomentar la participació ciutadana, doncs també alguna d'aquestes coses apareixen en aquestes 4 reflexions sobre lideratge. Bé, jo he portat un petit guió. De fet, el que faré breument és molt senzill. A partir d'una tipologia molt coneguda d'estils de lideratge i arribar a la conclusió, que suposo que tots compartirem, que la tercera és la bona, és la que avui necessitem, un determinat estil de lideratge. Però a continuació, la segona part, dintre d'això, o dintre d'aquest estil de lideratge amb el que tots estaríem d'acord, faré subespècies, posaré alguns matisos i aquí és on entenc que potser pot haver
algun element susceptible del debat. Bé, fins i tot a la literatura sobre lideratges normalment es distingeixen, us deia, tres estils. El primer és el més clàssic de tots, el més conegut, i és el que anomenem un lideratge posicional. Per què mano? Perquè estic en disposició de conduir una organització o un projecte? Doncs perquè tinc una determinada ubicació en aquella organització, una ubicació formal que m'atorga l'autoritat, que m'atorga la capacitat per prendre les decisions. Per això, per exemple, és molt interessant a les organitzacions tant públiques com privades, que he posat una foto de l'edifici de la Caixa, però això passa també en els edificis públics, veure la disposició dels despatxos, veure la disposició dels càrrecs a les diferents plantes d'un edifici. Per què mano? Doncs mano perquè estic a la part de dalt de l'edifici, perquè estic en la part de dalt d'una determinada jerarquia. En aquests lideratges posicionals, l'exercici de lideratge, ho resumia amb aquesta expressió molt del sentit comú, l'exerceixo perquè em toca. Llavors, és obvi que probablement estaríem tots d'acord que aquest és un lideratge antic, és un lideratge molt basat, amb estructures tradicionals, amb models administratius molt clàssics, però no deixa de tindre també una presència el fet que la gent ocupa unes determinades posicions de responsabilitat des de les quals exercir certes capacitats d'autoritat. El segon tipus de lideratge és el que alguns han anomenat lideratge heroic, o un lideratge salvador. És aquell que mana, que condueix el projecte o l'organització, no tant perquè estigui en el pis de dalt de tot, sinó perquè és el que en sap més, perquè és el més savi, perquè és el més espavilat, perquè és el que ha estudiat més, perquè és el que té més i millors experiències. I tendeix, també ho he posat en una expressió molt poc acadèmica en aquest sentit, de dir, deixeu-me sol, que allò que en sé us ho arreglaré. He posat aquí dues imatges, una mica per il·lustrar-ho, una que ve ja de molt lluny, el senyor que teniu a la vostra esquerra és Ciceró. Una de les coses per les quals és famós Ciceró és perquè va ser simultàniament el gran defensor de la República romana, que es basava en la fragmentació dels poders, i al mateix temps va ser el defensor dels primers emperadors. Va ser el que va defensar l'aparició del príncep, el primer príncep, que va ser August, i ho feia amb un argument que després veureu que s'ha repetit al llarg de la història, que era el de dir, en un període excepcional, en un període molt convuls com el que li va tocar viure a Ciceró, tot i que jo defenso la república, estic disposat a cedir tot el poder a un emperador perquè salvi la república. Per tant, si aquest senyor, aquest emperador, té unes determinades capacitats, unes determinades habilitats, doncs encara que sigui una violació del principi republicà de divisió del poder, li donarem tot el poder perquè ens salvi. Per això aquesta idea del lideratge heroic. La veritat és que l'experiència romana no va ser massa reeixida en aquest sentit, perquè després d'August, que potser tenia unes certes capacitats i legitimitats, van arribar els Neró i els Calígules, i allò que tenia que salvar la república va acabar per aniquilar-la absolutament. El del costat és més conegut, suposo que l'identifiqueu, i és Mario Monti, que ve ser una persona que ha arribat al poder amb un argument similar al que feia servir jo ara per aquella època de l'imperi romà. Diu, no m'han escollit democràticament, però com que en sé, us salvaré aquesta fràgil democràcia que està trontollant. Estem en moments convulsos i per tant necessitem herois que ens salvin. Jo deia que l'experiència de l'època romana no va ser massa reeixida, soc dels que també dubta
que puguin haver salvadors de la democràcia, que per qüestions de capacitats tècniques o d'experiència o del que sigui puguin substituir l'essència de la democràcia i trair els seus principis bàsics. Això a l'administració pública també ens ho hem trobat molt, davant d'aquest niu d'incompetents que formem la funció pública, jo soc funcionari, i que poblem les administracions, doncs ha sigut molt freqüent els fitxatges de gestors estrella, de persones que perquè tenen experiència en el sector privat, de persones que perquè tenen màsters a no sé on, doncs són herois que ens salvaran amb el seu lideratge perquè són els que en saben. Veus que el lideratge heroic és un lideratge solitari, i aquest component és el que contrasta amb el tercer tipus de lideratge, que és el que hem anomenat lideratge, ho hem anomenat de moltes maneres, jo aquí li poso lideratge relacional. Aquest lideratge relacional és aquell on l'important no és ni la posició ni el que sap, sinó la capacitat d'articular les veus d'un conjunt de persones. És un lideratge que hem anomenat més horitzontal, més articulador, més habilitador, que no es basa només en el talent del que lidera, sinó en les capacitats i les forces acumulades i els talents que estan distribuïts en el conjunt de la població, i per tant fixeu-vos que és aquell lideratge en el que ja us deia que probablement tots ens posaríem d'acord, que és el lideratge que avui necessitem, un lideratge que sigui capaç d'escoltar les veus, d'articular-les i de traslladar tota aquesta força a donar empenta a un determinat projecte, a una organització, a les idees que es vulguin liderar. Bé, dit això, jo volia fer alguns matisos, us deia, en relació a aquesta idea bàsica d'un lideratge que escolti les veus, i volia fer com 3 subespècies d'aquest lideratge que escolta. La primera, i també veureu que al final jo em quedo amb una, i amb això faig una valoració personal. La primera és aquells lideratges que escolten però ho fan atemorits. Escolten la veu del poble, estan obsessionats pels dossiers de premsa, escolten molt tot el que es diu a les ràdios cada matí, escolten aquesta cridòria que de vegades es fa en l'espai públic i mediàtic en el nostre país, hi ha molts altres llocs, que estan molt preocupats també per el que diuen les enquestes, per copsar aquests sentiments que es puguin trobar en el conjunt de la població. Però ho fan, tota aquesta capacitat d'escoltar el que passa en el seu voltant, ho fan des d'un sentiment que jo anomeno de temor, de por, d'estar espantat. És cert que és relativament comprensible, i aquí, si voleu, torno a la meva experiència d'haver estat en un govern durant un temps, la sensació que els problemes se't desborden. La sensació també es deia en la primera sessió parlant de la política segrestada, la sensació d'impotència davant d'una sèrie de dificultats, de coses que vols resoldre i que sovint tens la percepció que no estan suficientment amb les teves mans. La pròpia pressió i la demanda de la ciutadania, que és molt saludable que existeixi, però també hem de reconèixer, i també s'ha dit en la taula anterior, una política colonitzada per l'economia fa que hi hagin, en comptes de ciutadans que reivindiquen determinats projectes col·lectius, que hi hagin multitud de clients que exigeixen solucions immediates i precises als seus problemes concrets. I aquí, de vegades, acaben ofegant les capacitats de resposta de la política. I, si voleu, també de forma més general, una situació que es dona a nivell global, que tampoc és un tret ni català ni espanyol, que fins no fa massa vivíem en una situació en la que la política, si voleu,
simplificant-ho molt, gestionava el progrés. Vivíem instal·lats en una modernitat que assumia que sempre aniríem a millor. I per tant la gestió dels afers públics amb expectatives de millora il·limitada és una cosa. En canvi, la gestió de la cosa pública, quan aquestes expectatives de progrés han deixat pas a una situació d'incertesa, de descontrol, de pensar que al futur estarem pitjor del que havíem estat en el passat, doncs tot això fa que molts d'aquells que escolten les veus enfadades, indignades i reclamant multitud de coses, doncs ho facin des de l'espant. Sí que volia dir que escoltar la veu del poble o escoltar la veu de la gent en aquest exercici de lideratge i fer-ho des de la por pot ser comprensible fa un moment, però és inútil, no serveix per res, perquè la por és el que més paralitza l'acció política. La por és el que fa que al final tinguem lideratges de dossier de premsa que només s'ocupen de sobreviure en el dia a dia i en canvi són incapaços de mirar el que passarà la setmana que ve i de desplaçar un projecte. Per tant, escoltar i articular veus està molt bé, però no si es fa des de la por. Aquí us havia posat aquesta primera idea, els que escolten espantats, que estan desconcertats, espantats, paralitzats. Hi ha un segon grup, i aquí potser començaré a entrar en algun tema una mica més polèmic o més provocador, que són els que, més que escoltar des de la por, s'aprofiten de les pors de la gent. Jo aquí, no sé si el joc de paraules m'ha sortit massa bé, deia escolten no espantats, sinó que escolten els que estan espantats i se n'aprofiten. I hi ha una primera variant, que em sembla que és molt clara, els lideratges populistes. Lideratges populistes que exploten l'antipolítica, exploten la idea està expressada en aquesta frase que teniu aquí, de que en realitat no cal, el populisme es basa en que hi ha un nosaltres, que sóc jo, que sóc el líder populista i vosaltres, i que hi ha una espècie d'unitat celestial entre tots nosaltres, i després estan ells, que són els polítics corruptes i els polítics que fan malbé una cosa que és tan evident com són les nostres necessitats i els nostres desitjos. Diu, nosaltres que som tots iguals, que això simplement no és veritat, no som tots iguals, però nosaltres que som tots iguals, contra vosaltres, polítics corruptes, que ho compliqueu tot. El lideratge populista es basa molt, ho deia el Joan en la primera taula, amb aquesta visió molt judeomaçònica, que hi ha uns bons i uns dolents, que hi ha uns ells i uns nosaltres, i que per tant, de fet, fixeu-vos, no cal cap projecte polític, no cal cap projecte, no cal dir el que farem, perquè allò que és el projecte que jo aparentment lidero és una cosa que cau pel seu propi pes, que és el que vosaltres voleu. I com que el que vosaltres voleu i el que jo vull és el mateix i és evident, no cal ni que tingui programa polític, no cal ni que tingui cap mena de projecte. Aquests lideratges, a més, troben molta complicitat amb els mitjans de comunicació, perquè al ser en blanc i negre, al ser en bons i dolents, tenen molt de ressò i és molt fàcil que trobin un espai en el que posar-se de manifest. Saps que aquí jo he posat dues fotografies o dos pantallassos que no deixen de ser una mica potser polèmics, que els posi situats al costat de la variant populista. Potser el primer no tant, quan el Josep Anglada, Plataforma per Catalunya, parla de primer els de casa, és una invocació a una cosa que se suposa que tots compartim, que ningú s'atreveix a dir, i que, com us deia, és
ells, nosaltres, i una evidència que no cal que desenvolupin cap programa, sinó que simplement faig el que em toca. Però he ficat també el Partido X, que sabeu que és una de les derivades del moviment 15M, que per tant està més vinculat a les idees d'esquerra. I segur que és discutible que jo el col·loqui aquí en aquests lideratges populistes, però democràcia i punt, no cal que hi hagi programa, farem el que vol la gent. Hi ha una evidència, i és que els polítics ho han fet malament i ara vindrem nosaltres i ho farem bé. Això és el que està escrit si entreu en les seves pàgines web. Segur que són populismes o lideratges populistes amb connotacions molt diferents, però utilitzen la mateixa estratègia per intentar tirar endavant els seus programes. Dintre d'escoltar els espantats hi ha una segona variant que està extreta d'un autor, ja vaig acabant, Rosenballon, que són el que anomena els lideratges presencialistes, i que vindria a dir en períodes de forta individualització, en períodes de molta fragmentació de la població, com també es deia en la primera part del matí, quan la gent és molt singular i costa veure-la agrupada en col·lectius socials, dona la sensació que els polítics, diu Rosenballon, no se'ls demana tant que representin un projecte com que facin acte de presència quan se'ls necessita, qui sigui, de manera física. De vegades no serveix per res qui siguin, però és molt important que es percebi que estan allà. Jo he posat dues fotografies aquí també, surt en la primera Merkel, però també Roder es va fer famós per una foto que no vaig trobar, allò movent sacs un dia d'inundacions, estava al costat de la gent, i això és l'important, està fent actes de presència el dia que passa alguna cosa. De la mateixa manera que quan hi ha un incendi el que cal és córrer ràpidament a algun lloc que estigui proper a l'incendi i agafar els micros de seguida, aquí teniu el conseller Puig, demostrant que està amb nosaltres. És, insisteixo, un lideratge basat en aquesta presència gairebé física. Jo recordo de quan estava en el govern l'episodi de les nevades, i com un programa de ràdio es va convertir en la veu del poble i bàsicament amb una idea molt senzilla, que era la de demanar un lideratge presencialista. Venia a dir, el programa dels matins de Catalunya Ràdio, venia a dir nosaltres estem posant el micro en els afectats per les nevades, no sé si a tots els que estaven afectats, però almenys amb alguns, i passaven i sortien allà, i en canvi aquelles persones que estan colgades per la neu aixequen la vista i no troben un polític, i no troben un mosso, o no troben un bomber. Per tant, no troben aquest acte de presència, que és el mínim que es pot esperar dels nostres responsables. És un estil de lideratge que, com diu la segona frase, acaba generant un lideratge, entenc que estem parlant de lideratges polítics, que fan de polítics avergonyits, intentant demostrar la seva habilitat, no com a polítics, sinó com a gestors, com a comunicadors o com aquell col·lega que sempre estarà al teu costat. No ens expliquen, en canvi, quines són les seves conviccions, els valors morals i els principis que inspiren els seus projectes col·lectius, però hi són, estan allà al costat, i si a més poden demostrar-ho al conjunt de la població a través d'una bona retransmissió, a través dels micròfons, doncs millor que millor. Per tant, la tercera i última variant és la que jo crec que hauríem d'apostar, i aquí jo parlaria d'aquells polítics que escolten, que articulen les veus de la ciutadania, però ho fan amb valentia. I això què vol dir? Difícil d'articular i donar una recepta, i jo apunto de forma telegràfica 4 idees. En primer lloc,
Per mi, escoltar amb valentia i fer un lideratge d'un projecte polític vol dir, d'entrada, acceptar els límits. Acceptar la magnitud dels problemes. Això connecta també amb el segrest de la política que es parlava a la primera part. Acceptar la complexitat i la dificultat dels problemes que tenim a sobre la taula i acceptar també les limitacions a les nostres capacitats de respondre-hi. El líder valent no és el que em promet que m'ho arreglarà tot. El líder valent és el que diu que no m'ho podrà arreglar tot. I que, per tant, tenim espais de descontentament. Acceptar els límits és una cosa que cada cop ens ha sigut més difícil fer, precisament perquè funcionem amb aquell llenguatge del mercat que diu que el client sempre té raó i que per tant no accepta, ja que paga, que algú no el satisfagui amb el servei que li dona. Llavors això ho hem acabat traslladant en la política i no acceptem el lideratge d'aquell que no ens diu que efectivament tot allò que esperem que arregli serà arreglat i a més de manera immediata. Si algú, com en comptes de fer-nos aquesta promesa, ens diu això que ens passa és molt gruixut i farem el que podrem i no ho podrem arreglar tot, aquest deixa de ser un líder i jo crec que aquest és el líder valent que necessitem, però insisteixo, és una opinió personal. També em sembla que és valent reconèixer, i segurament això també connecta amb alguna de les parts del debat anterior, reconèixer que les raons estan molt repartides i que per tant, si el lideratge ha de ser escoltar i ha de ser transversal i ha de ser horitzontal, el que no té massa sentit és el que venia abans meu ho va fer tot malament, o el que no opina el que jo opino està desproveït de tota raó. Hem tendit a imaginar-nos, també per al que sigui, que el líder polític valent és aquell que manté les seves conviccions amb tota fermesa i no aconsegueixes moure'l ni un mil·límetre de la seva posició. Això no és valentia, això és rigidesa. En política la valentia és negociar, és cedir, és reconèixer la raó en els altres i és ser capaç de fer de veritat aquest lideratge que dèiem més transversal i que escolta les veus diverses de les que té. Per tant, la valentia no està en quedar-se amb la pròpia posició, sinó en acceptar les raons dels altres i en reconèixer els límits propis. També em sembla, en segon lloc, que un lideratge ha de tindre molt clar una visió de transformació. No es pot conduir una organització o un projecte dient faré el que em digui o faré el que és evident per tothom. S'ha de fer explícit un projecte de transformació, perquè una part del lideratge consisteix en poder explicar que un altre món és possible i engrescar la gent amb aquest projecte. Per això, quan em sembla que aquesta és una diferència substantiva amb alguns populismes que es neguen precisament a aquesta necessitat de definir un projecte. I projectes n'hi ha diversos i per tant cal liderar un projecte, el que sigui, amb el que un cregui i tindre per tant uns principis, uns valors, unes idees fonamentals de com jo m'imagino que serà aquest projecte polític que jo vull defensar. Per tant, sense definir el model de transformació que jo pretenc liderar des del meu projecte polític, crec que no hi ha lideratge. Intel·ligència, això connecta molt directament amb la capacitat de diàleg. Utilitzo la paraula intel·ligència no per demanar-li als líders capacitats especials, ni certificats d'estudis o màsters o no sé on, al contrari. Utilitzo la paraula intel·ligència perquè assumeixo que la intel·ligència sempre és col·lectiva, que la intel·ligència pareix de la capacitat d'interactuar amb els altres i que la intel·ligència és allò que fem entre tots.
Amb això, també s'ha citat abans molt aristotèlic, quan diu que ni el més savi dels savis serà mai tan savi com molts. Mai la persona més sàvia arriba a la saviesa de moltes persones. En aquest sentit, utilitzo intel·ligència per recuperar aquesta idea d'articular i escoltar el conjunt de veus de la ciutadania. I finalment, equilibri, que segurament és per mi l'atribut síntesis del lideratge, i també és un atribut, com veieu per les fotos que he posat en aquesta transparència, que ve de lluny. L'equilibri suposa reconèixer que els líders polítics, i parlo de lideratges polítics, s'han de reconèixer simultàniament amb dos personatges tan contradictoris com Plató i Maquiavel, que són les dues fotos que teniu aquí al davant. Per Plató la política era un somni, era una utopia, era valors, era imaginar que les coses podien ser d'una altra manera, i estava absolutament despreocupat de l'exercici quotidià de la política. La política és un projecte moral. I efectivament els que exerceixen un lideratge polític han de ser platònics, han de tindre un projecte. Però al mateix temps el senyor de baix és Maquiavel. Maquiavel deia el contrari, això de les utopies no m'interessa gens, la política és simplement l'accés i el manteniment al poder. I la política també és, i els que lideren projectes polítics també han d'accedir a gestionar el poder. Han de fer les dues coses, han de ser platònics i han de ser maquiavèlics. I aquesta és una posició d'equilibri molt difícil de mantenir. Jo de vegades ho dic d'una forma una mica visual. El lideratge polític és molt complicat perquè t'obliga a tindre el cap als núvols platònics i els peus al fang maquiavèlic, però no pots renunciar a cap de les dues coses. Quan un fa política ha de mantindre el cap al cel, però ha de també tindre els peus a terra, en el fang de la realitat i en totes les dificultats i contradiccions que també en parlàvem abans que això genera. Finalment, veus que segurament la millor lliçó que mai s'ha donat encara sobre el paper del lideratge polític la va donar Max Weber el 1919 i va distingir entre l'ètica de la convicció i l'ètica de la responsabilitat. I deia, els nostres polítics han de guiar-se per l'ètica de la convicció, han de tindre principis, han de ser platònics, però al mateix temps han de guiar-se per l'ètica de la responsabilitat i han de saber que tenen problemes immediats, quotidians, i que els han de resoldre i que els han de pactar i que hauran de cedir i que hauran d'embrutir-se en el fang de la realitat. Ja el 1919 Weber preguntava als líders polítics que han de guiar-se per l'ètica de la responsabilitat o per l'ètica de la convicció. I és una pregunta que un segle després encara ningú ha sabut donar resposta, probablement perquè l'única resposta és que han de fer les dues coses i això requereix un equilibri que és molt difícil de trobar, però que en tot cas espero que vagi apareixent en alguns lideratges polítics. I ho deixo aquí, gràcies. Gràcies, Quim. Mentre parlava en Quim Bruguer m'han comentat que finalment la Rita Marzoa no podrà assistir. Per tant, passo a presentar Ada Colau, nascuda a Barcelona l'any 74, és activista pels drets humans, va ser cofundadora l'any 2009 de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i en va exercir de portaveu fins al 7 de maig d'aquest mateix any. Tot i les mil històries que ens podria destacar, jo n'he triat dos moments, almenys dos moments que per mi la llencen una mica al circ mediàtic. La campanya Stop Desnonaments del 2010, en un moment salvatge pel que fa al tracte dels bancs cap als ciutadans, i la iniciativa legislativa popular per un habitatge digne de l'any 2013 i els escratxes. Colau ja militava els moviments socials pro habitatge digne abans de la PA i ara treballa per donar el pas a la política municipal dins de la plataforma Guanyem Barcelona. Molt bé, gràcies. Se sent bé? Sí?
doncs gràcies per convidar-me. Jo en realitat no he fet cap treball específic sobre lideratges, i el Quim tenia la perspectiva acadèmica. Jo en tot cas puc opinar aquí com a ciutadana, molt activa, això sí, actualment en els processos socials i polítics del país, però com a simple i humil ciutadana, amb la qual parlaré a partir de la meva experiència, molt situada i molt parcial, i no pretenc tenir una visió global o exhaustiva sobre el tema dels lideratges, perquè evidentment no seria l'oradora més adequada. Abans de començar, jo sí que em permeto fer un petit parèntesis perquè el Quim ha fet una lleugera o una forta provocació i jo la responc. A mi em sembla molt desafortunat ficar en una mateixa diapositiva a Josep Anglada i el Partit X. Em sembla molt desafortunat. Em sembla que amb el feixisme no es pot banalitzar i al Partit X se li poden fer moltes crítiques, clar que sí, però crec que és injust dir que no tenien programa. Una cosa és que tinguin un lema que pot agradar més o menys, el de democràcia i punt, però evidentment que programa sí que en tenien. I bàsicament hi ha una diferència substancial entre Anglada i el Partit X. No crec que se'ls pugui ficar una mateixa imatge, perquè a més les imatges són molt poderoses. Tots sabem que vivim en la societat de la imatge i crec que legitima massa a l'Anglada equiparar-lo a propostes democràtiques. Més enllà del tema dels lideratges hi ha una diferència més substancial entre feixisme i propostes democràtiques que em sembla que no es poden equiparar. A mi almenys em fa molta por la banalització amb el feixisme i crec que és una cosa que hem de ser curosos amb això. Més enllà que evidentment la reflexió sí que em semblava interessant i pertinent el tema, però la imatge a mi sí que m'ha violentat i preferia dir-ho. Jo he dit, intervinc com a ciutadana i crec que pot ser interessant per obrir el debat, que sempre és més interessant parlar en forma de debat que de monòleg. Crec que pot ser interessant fer-ho al voltant de dues preguntes, que almenys jo són les primeres que m'han sorgit. Quan em conviden a una taula a parlar sobre lideratges, penso, ostres, que estrany, perquè a mi normalment m'han convidat per parlar de temes d'habitatge, per parlar de la plataforma Afectats per la Hipoteca, per parlar de democràcia, però no és habitual que em cridin per parlar de lideratges. I aleshores he pensat que podia ser útil pensar la intervenció al voltant de les dues primeres preguntes que a mi m'han vingut al cap. Que una és, per què ara se'ns acut parlar més sobre lideratges? En quin moment estem que fa que cada cop més s'estigui sentint parlar del tema dels lideratges? Què ens provoca això? Crec que aquesta és una pregunta que està bé fer-se. I una altra pregunta és si el tema dels lideratges és un tema ara central. Un cop responguem per què ens estem fent aquesta pregunta, ens haurem de preguntar quins lideratges necessitem, perquè com ara explicava el Quim, hi ha molts possibles tipus de lideratges, uns ens poden agradar més, uns altres ens poden agradar menys, però sobretot per uns moments o altres uns poden ser més útils o menys útils. I en funció de les necessitats que tinguem com a societat, ens interessaran més uns lideratges o uns altres. Igualment sí que crec que es poden fer diferències de quins ens semblen bons lideratges i mals lideratges. Estaria d'acord amb diverses apreciacions que ja ha fet el Quim. No crec que en cap moment puguin ser interessants els lideratges messiànics, on s'utilitzen els carismes de persones concretes per manipular a grans masses. No crec que això ara ens resulti d'utilitat, ni tampoc sigui bo en general com a proposta de lideratge. Però això ho deixo pel final, sobre el tipus de lideratges. Primer, encara que ja sé que aquí a la UPEC ja heu estat parlant sobre el diagnòstic, sobre com estem, que precisament és el sentit d'aquesta universitat popular, molt necessària, per cert, doncs no cal extendre's en el diagnòstic, però sí relacionat amb aquesta pregunta. Per què ens estem preguntant sobre el tema dels lideratges? És evident que no estem, s'ha dit ja moltes vegades, no estem només davant d'una crisi econòmica ara mateix. No és només una crisi econòmica i també política, sinó que és sobretot una crisi política. És sobretot una crisi política perquè ens trobem amb una percepció on es podrien fer molts matisos, que després en tot cas en el debat si voleu els podem fer, però jo ara he de resumir, però no voldria que això es prengués per simplisme, el que passa és que he de resumir. Però sí que és veritat, hi ha una percepció generalitzada de la ciutadania que veiem les nostres institucions i els partits polítics com la principal forma de participació política que està prevista en la nostra democràcia, veiem que són eines que avui ens estan fallant sistemàticament. Ens estan fallant perquè efectivament, encara que votem cada 4 anys, que molts pensem que la democràcia hauria de ser molt més que votar cada 4 anys, però és que encara que votis tens la sensació que no decideixes absolutament res quan estàs votant o gairebé res, perquè després hi ha unes institucions configurades d'una determinada manera
que fan que responguin molt més a interessos particulars, a poders fàctics, a poders econòmics, a unes elits polítiques i econòmiques que decideixen les regles del joc, que fan les regles del joc que els hi permeten autoperpetuar-se en aquestes mateixes institucions i que això cada cop més les allunya dels interessos generals, senzillament. Crec que l'expressió màxima d'això ja són els casos de corrupció generalitzada que es donen, que aquí un cop més no s'ha de generalitzar, no estic dient que tots els partits siguin igual, no estic fent aquest discurs, però sí que és veritat que amb el sistema actual els partits de govern, els partits que han estat majoritaris, i penso en el bipartidisme a nivell estatal, el Partit Socialista, el Partit Popular i el bipartidisme català, la sociovergència, doncs tots aquests partits que han estat els grans partits de poder estan plagats de casos de corrupció. Aquest és un primer indicador molt clar de que alguna cosa no funciona a les nostres institucions i a la forma de la participació política actual. Però més enllà dels casos de corrupció hi ha una dinàmica que també s'expressa amb les portes giratòries i amb altres formes de relació entre la institució, els poders econòmics i la ciutadania, on la ciutadania sempre és l'última en tenir veu, en tenir accés, on normalment se la gestiona com a problema des de les institucions, la participació moltes vegades més com... Estic fent descripcions generals, hi ha algunes excepcions, però en general hi ha un disseny de la participació molt vertical, des de dalt cap a baix, on es gestiona que la ciutadania de tant en tant pugui dir alguna cosa de forma controlada, però més per gestionar el malestar que no pas perquè realment la ciutadania sigui protagonista de com han de ser les coses, de com hem de prioritzar els nostres pressupostos, quines polítiques hem de fer, etc. I en canvi hi ha uns lobbies econòmics que cada dia més tenen un accés directe a les grans estructures de poder. Això resumint molt. I això és el que podríem identificar amb el que últimament s'està parlant de vella política. Sé que també això simplifica molt i a mi no m'agrada gaire aquesta etiqueta de vella i nova política, però els humans necessitem ficar-li nom a les coses per poder-les descriure i transformar-les. I aleshores crec que sí que podem parlar de vella política en la mesura que estem parlant d'una forma de fer democràcia representativa, formal, amb molt poca participació ciutadana que ens ha portat on ens ha portat, i que això és el que com a conjunt de societat identifiquem com a vella política i que li diem vella perquè la volem deixar enrere, que això no vol dir que res del que s'ha fet no ens serveixi. Clar que hi haurà moltes coses i moltes persones que han participat d'aquest entramat polític, les que siguin honestes sí que podran servir, però hi ha una dinàmica, hi ha una estructuració de la forma política que la considerem vella i la volem deixar enrere. Això no vol dir que la nova política sigui nova, perquè en realitat amb una civilització humana que té mil·lennis d'història, poques coses noves hi ha ja avui en dia. Però sí que hi ha coses que volem deixar enrere i volem recuperar el sentit més originari de la paraula democràcia, que és que el poder sigui del poble, que la gent sigui la protagonista. Jo crec que això és el que més o menys, resumint molt, es podria identificar amb els anhels de nova política dels que s'estan parlant últimament. Però crec que hi ha una altra característica del que podríem identificar com a vella política o com aquesta democràcia segrestada, que és un altre dels termes que s'estan utilitzant per diagnosticar el moment en el que estem, que és la incapacitat per imaginar les coses d'una altra manera, que això ens apropa més, crec, al tema del que volem parlar aquí. O sigui, ens trobem amb un munt de representants públics que poden ser més honestos o més corruptes, que poden ser més accessibles o més inaccessibles, però hi ha un punt comú d'aquest tramat institucional i dels grans partits polítics que decideixen la política institucional a dia d'avui, que és aquesta idea de que les coses no poden ser d'una altra manera, i que poden haver-hi moltes bones intencions i que la gent pot tenir aspiracions legítimes, però és que la cosa és molt complicada, això funciona així, no hi ha alternatives, ja va caure el mur de Berlín, s'ha instaurat la globalització econòmica capitalista a tot el planeta i per tant l'únic que es pot fer és gestionar millor o pitjor el que hi ha, però el que hi ha és el que hi ha i no pot ser d'una altra manera. Crec que aquesta és una de les coses precisament que s'estan qüestionant des de la societat i s'està demanant nous lideratges que trenquin amb aquest discurs institucional. Crec que és una de les grans coses que se li estan demanant als nous lideratges, que és senzillament la capacitat d'imaginar, que és una capacitat molt de mínims i molt humana, però tan escassa avui a la nostra política institucional, que bàsicament està tot el dia justificant-nos que les coses no poden ser d'una altra manera. Aquesta és la resposta més principal des de les institucions públiques. Dins d'aquest entramat, aquesta forma
forma de fer política institucional, ens trobem amb uns lideratges que són lideratges per imposició. O sigui, però aquí també s'hauria de distingir a què li diem lideratge, a què li diem cara visible, a què li diem portaveu, a què li diem president o secretari general d'una formació, però en tot cas a la política institucional fins ara s'ha identificat els lideratges amb els càrrecs públics de màxima direcció. I aquests càrrecs ja fa molt de temps que no han vingut per aclamació popular o per processos democràtics, sinó que han vingut per una forma de fer partits polítics, perquè els partits polítics també podrien ser de moltes maneres, però els partits que tenim avui en dia, majoritàriament, i sobretot els majoritaris, són estructures molt tancades, molt hermètiques, que rebutgen la participació ciutadana, no només no l'afavoreixen, molt verticals, on hi ha unes estructures de poder molt marcades i on, per exemple, les cares visibles i les direccions s'escullen molt més per lluites internes, per negociacions, per estructures clientelars, de favors, etc., que no pas per un lideratge real en la societat. I jo crec que això ja comença a tenir exemples grotescos. Vull dir, per dir el més obvi, el president del govern espanyol, dir-li líder ara mateix en aquest senyor que fa les rodes de premsa a través de plasma, que té por de la premsa i de la ciutadania i que balbuceja quan parla i que només sap parlar llegint papers i el famós fin de la cita, dir-li líder a aquest senyor la veritat és que costa molt. Però bueno, aquest seria un dels exemples més extrems, afortunadament no és l'únic, però seria una mica el símbol d'aquest lideratge polític institucional que tenim avui en dia, que no ve precisament per l'aclamació popular. I les enquestes ho diuen clarament, quan es fan les valoracions dels líders polítics, pràcticament cap passa del 5, o sigui, gairebé tots suspenen. Com funciona la política de partit institucional que escull sistemàticament any rere any els que se suposa que han de ser líders del canvi polític i tota la ciutadania a les enquestes els suspèn sistemàticament a tots. És evident que només aquest fet ja mostra la dissintonia absoluta que existeix entre la representació política i el sentir general majoritari de la ciutadania. Ara faig un petit pas col·lateral però que em sembla rellevant pel que vull acabar comentant, que és, com he dit, cadascú parla des de la seva experiència, i em sembla que això és important, ser honest sempre i dir des d'on parles tu, i no tenir pretensions de parlar en nom d'una veritat absoluta. Jo parlo a partir del meu activisme i sobretot de la plataforma Afectats per la Hipoteca, que és l'experiència política en la que he après més, amb molta diferència, tota la meva vida, i estic molt agraïda per aquest aprenentatge. Una de les coses que he après d'aquest activisme social és que davant d'aquesta crisi claríssima institucional, perquè el que acabo de descriure de forma molt resumida és una crisi institucional en majúscules, aquest divorci absolut amb la societat que se suposa que ha de representar, ja fa temps que, a més d'aquesta crisi institucional, estan passant altres coses, i la ciutadania està formant altres formes de participació, està buscant altres formes d'intervenció, o sigui, no s'està quedant plegada de mans veient com no el representen les institucions, sinó que està buscant altres mecanismes, i estan passant afortunadament moltes coses. Una de les més sonades en els darrers anys va ser les mobilitzacions del 15M. El crit de no ens representen no va ser només un crit destituent, un crit que assenyalava el que no funcionava, sinó que també va ser un crit afirmatiu de creiem i volem que les coses siguin diferents, i creiem que això és possible i pot ser. El 15M ha sigut una de les expressions, la plataforma Afectats per la Hipoteca ha estat una altra de les expressions de moltes altres. No pretenc que sigui ni l'única ni la més important, però parlo de la plataforma perquè és la que jo he viscut en primera persona i és on he fet més aprenentatges. Si veiem, per exemple, amb el tema de l'habitatge, veiem claríssimament el tema de la bombolla immobiliària. Una bombolla immobiliària que està a l'origen de la crisi desastrosa que tenim avui en dia i que si la situació de crisi és pitjor aquí que a altres països del nostre voltant és clarament pel model de bombolla immobiliària, per al paper de la banca, fora de control, el sobreendeutament, que això no només ha afectat a les persones afectades per la hipoteca sinó al país sencer, perquè ha enfonsat l'economia del país sencer i estem amb el major índex d'atur, som el país amb més desnonaments amb molta diferència, etc. Aquest model no és simplement que es va produir per una deixadesa en les funcions de les nostres institucions. No és simplement que les nostres institucions no van ser prou actives, no van ser prou regulatives i van mirar cap a una altra banda i van deixar que els bancs, les immobiliàries, les constructores inflessin la bombolla i fessin un gran desastre. No és només això. Les institucions van ser actores protagonistes. Van estafar la població, van enganyar la gent, li van dir que compressin cases que era la inversió més segura de totes. Venim d'això, venim
d'unes institucions que han portat el desastre al país i que a sobre ho han fet no per inacció sinó de forma activa, fins i tot enganyant a la gent. Al mateix temps, què ha passat? Ha passat una ciutadania que s'ha mobilitzat. I ja, per exemple, amb la bombolla immobiliària, quan es negava l'existència de la bombolla, perquè hem de recordar que en aquest país es negava oficialment l'existència de la bombolla fins quan va esclatar, i no només ho negaven els banquers o els promotors immobiliaris perquè els interessava mantenir el negoci, no, ho negaven les nostres institucions. Les nostres institucions democràtiques negaven, ho negava la Generalitat de Catalunya, ho negava l'estat espanyol, negaven l'existència de la bombolla. I va sortir malgrat tot, malgrat que en els mitjans de comunicació, a les instàncies públiques, a les màximes autoritats econòmiques deien que la bombolla no existia i que l'habitatge era una inversió segura, malgrat això va haver-hi una ciutadania que es va autoconvocar, que va trobar el mecanisme, sense ni tenir accés als mitjans de comunicació, va trobar el mecanisme d'autoconvocatòria i va sortir al carrer dient ens esteu enganyant. Hi ha una bombolla immobiliària i milers de persones amb UV de Vivienda van sortir al carrer. Es van anticipar a la bombolla immobiliària i com que es van anticipar a la denúncia de la bombolla immobiliària es van poder anticipar també a l'esclat de la bombolla, perquè si tu saps que hi ha una bombolla saps que esclatarà i quan esclaten les bombolles ja sabem, perquè n'han esclatat altres, que passen autèntics desastres, que hi ha un gran índex d'atur, que això, en el cas que sigui immobiliària hi ha milers de desnonaments i aleshores què va passar? Que cap institució nostra, ni local, ni autonòmica, ni estatal va preveure l'esclat de la bombolla i per tant cap d'elles es va anticipar, ni es va anticipar ni li va donar resposta. Ho va fer la ciutadania. Ho va fer la ciutadania sense recursos, sense tenir ni l'1% de recursos ni materials ni simbòlics que tenen les nostres administracions. I va ser la ciutadania la que va denunciar l'estafa de les hipoteques igual que la de les preferents, però no només ho va denunciar, sinó que hi va donar resposta i va començar a aturar desnonaments i va començar a forçar els bancs a negociar dacions en pagament fins tot el que s'ha aconseguit a dia d'avui. I molt després les institucions van començar a donar algunes respostes insuficients. Clar, a què li diem política? Política, per donar una descripció molt genèrica, li diem que ens ajuntem per canviar les coses, per transformar la realitat, per millorar les condicions de vida de la majoria. En una democràcia aquesta podria ser una descripció de la política molt genèrica i molt de sentit comú, molt planera. Això ho està fent la ciutadania, anticipar-se a problemes greus. Això ho hauria de fer la política. Qui té tot el coneixement, qui té tots els recursos per anticipar-se als problemes i donar-los resposta? Ho haurien de fer les institucions, no ho estan fent. Però ho està fent la ciutadania i també s'ha de veure com una cosa bona, que després d'anys i anys de consumisme i de delegar la política encara tenim una ciutadania que ha estat capaç d'organitzar-se i de donar resposta als seus problemes i això també crec que ens ha de donar optimisme de que tenim més recursos dels que creiem per fer front a la situació actual. Un altre element que dona a entendre també la crisi absoluta de lideratge dels nostres representants polítics en un sentit genèric de la paraula és que després de tota aquesta estafa i d'aquest desastre absolutament ningú ha demanat perdó, ningú ha sortit a dir em vaig equivocar, vaig dir que no hi havia bombolla i sí que hi havia bombolla, o em vaig equivocar, us vaig dir que comprar un habitatge era una inversió segura i no ho era, o em vaig equivocar, us vaig dir que les entitats financeres de l'estat espanyol eren un model a exportar al món mundial com va dir Zapatero. Ningú ha sortit ni a demanar perdó ni a rectificar ni a res, cosa que agreuja la crisi de lideratges. Però a tot això, o en paral·lel a això, l'altre gran aprenentatge que jo he fet a la plataforma Afectats per la Hipoteca és que efectivament aquesta crisi no és només econòmica, és sobretot política i és cultural. Perquè efectivament el model capitalista que tenim avui de depredador, que ho mercantilitza tot, que mercantilitza les necessitats bàsiques, no és només un model econòmic. I quan sempre es plantegen els termes, el debat en temes econòmics, crec que s'està fent trampa. Aquest model econòmic se sustenta amb un model molt més ampli cultural, de valors, d'individualistes, competitius, on la gent es mesura per les propietats que acumula, per la seva capacitat de consum i no pel que desitja, pel que comparteix, per la seva capacitat de cooperació, de solidaritat. Tots aquests valors, i això sí que és un aprenentatge fort que he fet a la plataforma i que em sembla molt rellevant per pensar el nostre present, tots aquests valors no són uns valors externs a nosaltres, no són uns dolents com poden ser els directius banquers o els consells d'administració de les grans multinacionals que avui ens estan prenent l'habitatge, l'aigua, estan especulant amb el menjar i amb les coses més bàsiques. Els valors ens atravessen a nosaltres i nosaltres els reproduïm.
I això avui és un dels principals impediments perquè com a societat trobem els lideratges necessaris per imaginar una altra realitat possible. O sigui, quan tot això esclata, quan esclata la bombolla i arriba la crisi, a les plataformes que ens vam trobar? No ens vam trobar gent emprenyada perquè l'havien estafat i l'havien enganyat. Ens vam trobar gent deprimida, culpabilitzada, avergonyida, derrotada, pensant en tirar-se per la finestra abans que enfrontar-se amb el polític o amb el banquer que li havien enganyat. I crec que aquí sí que hi ha una reflexió col·lectiva, autocrítica que hem de fer sobre quins valors estan associats a la crisi que estem patint ara, perquè d'això sí que hem de treure una lliçó, un aprenentatge, una autocrítica que ens permeti sentar les bases de cap a on volem anar i en funció de cap a on vulguem anar també haurem de buscar els lideratges que necessitem, perquè això per després acabar en la reflexió dels lideratges em semblava essencial fer aquest pas previ. I una de les coses també que crec que caracteritzen aquest estat d'ànim que ha esclatat amb la crisi és, o sigui, el tema de que els valors imperants siguin l'individualisme, la competitivitat i tal, fa que quan tot això esclata ens trobem sols a casa, sense xarxes socials i amb una sensació abrumadora d'impotència, que no tenim capacitat d'intervenció en la realitat. I amb unes institucions absolutament desacreditades també, de les que no esperem que donguin resposta ni ens treguin d'on estem. Clar, això és el pitjor dels estats d'ànims per canviar les coses i millorar la nostra democràcia. El pitjor dels estats d'ànims, perquè hi ha gent que diu quan la gent li toquen lo seu, o quan la gent li fan passar gana, o quan la gent li treuen la casa, la gent es mobilitza. Amb la PA vam descobrir que això era radicalment fals. Si la gent no té un horitzó de que les coses poden ser d'una altra manera, per què s'ha de mobilitzar? Quin incentiu té per mobilitzar-se? Al contrari, cau a la culpabilització o en la llei de la selva, de sálvese quien pueda, tu mira pels teus perquè no hi ha res a fer, amb la qual cosa sobreviu com puguis i ja està, no hi ha res més a fer. Llavors, clar, avui resulta que una de les necessitats més bàsiques que tenim com a societat és el que deia abans, la capacitat d'imaginació política. Una cosa tan bàsica com aquesta i que la humanitat ha demostrat tenir sobradament al llarg de la història de la humanitat, perquè afortunadament mirem la història i veiem que hem estat capaços de grandíssimes coses, doncs avui necessitem imaginació política. Per exemple, perquè m'entengueu, jo crec que, com ja s'ha dit moltes vegades i ho han dit molta gent ja, que estem en un canvi d'època i en aquest canvi d'època la imaginació és essencial. Per exemple, podríem comparar-ho amb el gir copernicà, o sigui, quan de cop es planteja si el centre és la Terra o és el Sol, si és la Terra la que gira al voltant del Sol o no, o quan es va passar d'una concepció de la Terra plana a una concepció rodona. En aquests grans canvis de paradigma hi ha hagut qui s'ha anticipat i que ha imaginat com podien ser les coses, i pel mig hi ha hagut unes inèrcies d'un vell règim que fins i tot ha cremat els que consideraven que eren heretges. Ara mateix resulta que ens trobem, per exemple, en un món en el que hi ha sobreabundància de recursos. De fet, cada dia s'estan malmetent aquests recursos, s'està llançant menjar, mentre cada dia més gent passa gana. Resulta que hi ha una majoria, jo no tinc cap mena de dubte, una majoria de la societat que vol una societat més justa, més lliure, que fiqui al centre de l'organització econòmica com a prioritat la vida humana, la dignitat, els drets humans, però tenim unes institucions que no operen segons aquests criteris. I hi ha un discurs oficial generat des d'aquestes institucions, no només polítiques sinó econòmiques, mediàtiques, i aquest discurs del final de la història, que ja va caure el comunisme i per tant ja no hi ha cap altra realitat possible. I aquest avui crec és el nostre principal enemic i el nostre principal obstacle. O sigui, ens trobem amb unes institucions, i això els que venim dels moviments socials és una realitat quotidiana, unes institucions que d'alguna manera estan dient que la humanitat pot fer coses tan increïbles com viatjar a la Lluna o a Mart, que podem fer coses tan increïbles com perforar el terra amb una maquinària molt sofisticada per trobar metalls preciosos que estan recòndits i després o fer coses com els mòbils i desenvolupaments tecnològics absolutament inverosímils, inimaginables fa molt poques dècades. Això és possible, però en canvi si parles de redistribució, si parles de política de fiscalitat que toqui les rendes dels rics, si parles de que els habitatges serveixin per la seva funció social i no per especular, si parles d'això és impossible. Hi ha un discurs mainstream, un discurs hegemònic que diu que aquestes coses, que en realitat serien les més senzilles perquè és simplement un canvi d'administració dels recursos ja existents, vull dir que no estem parlant d'inventar-nos realitats de zero, això resulta que avui en el discurs oficial és impossible, no es pot. No hi ha un discurs de això no es pot canviar. Crec, per tant, que és normal que cada cop més estiguin sortint lideratges des de fora de les institucions, lideratges en el sentit més ampli de la paraula,
que el que fan és qüestionar, ficar una esmena a la totalitat, no? I això crec que hem d'anar en compte, no s'ha de confondre amb el populisme, no? Perquè de fet molts d'aquests moviments i col·lectius tenen propostes molt possibilistes, però molt possibilistes. Per exemple, en el cas de la PA, la dació en pagament i el lloguer social em semblen mesures tan de mínims i tan possibilistes que dir-li això populista o revolucionari em semblaria agosarat, no? El que passa és que avui mesures possibilistes resulta que es viuen com a revolucionàries perquè sí estan fent una esmena a la totalitat, perquè sabem que amb les institucions, tal com les tenim avui dissenyades, aquestes no respondran a l'interès general. Avui ja ho sabem, avui el rei està despullat i veiem una vegada i una altra que tant quan ha governat el PSOE com quan ha governat el PP s'ha rescatat a la banca sense cap contrapartida social, fent retallades amb drets fonamentals, pilars bàsics de l'estat del benestar que eren intocables com sanitat, educació, etc. No? Per no allargar-me i prefereixo obrir el debat, que sempre és més interessant, no? Tenia alguns altres apunts possibles, però el que sí que penso és que el que hem de pensar, no? És quina societat volem i en funció d'això pensarem quins lideratges necessitem, no? Perquè els lideratges, els que són bons i els que són bons per mi són els que són útils als interessos col·lectius, no? En aquest sentit els lideratges són una cosa bona, no? I per tant ha de ser la col·lectivitat la que vegi quins lideratges necessita. Crec que aquests lideratges han de ser molt més col·lectius que individuals, que han de ser relacionals, no? Jo sempre ho dic, a la plataforma Afectats per la Hipoteca hi ha molts lideratges, més enllà de les cares visibles, hi ha molts lideratges a dins de cada assemblea d'una plataforma, i aquests lideratges jo els entenc molt més des de l'aprenentatge feminista, no? Que jo, de les feministes he après moltes coses, una d'elles és la diferència entre poder i autoritat. El poder s'exerceix de forma vertical des de dalt cap a baix per imposició, l'autoritat és relacional, te la donen i te la treuen els altres, no? I aleshores en aquest sentit poden haver-hi moltes autoritats distribuïdes, no? Que són útils perquè serveixen per catalitzar, per generar referents d'aquella societat cap a la que volem caminar, no? Després crec que falta en els nostres lideratges molta coherència, no? Una altra de les coses que jo crec que descriu aquests lideratges polítics que han fracassat estrepitosament és que diuen moltes coses precioses, de fet hi ha molts polítics de partits diferents que diuen coses gairebé idèntiques i que costa diferenciar-los, no? Però la qüestió és què fan després. Quan arriben als governs, quina pràctica fan? I resulta que molt poques vegades coincideix el que es diu amb el que es fa. Llavors jo crec que la coherència entre el que es diu i el que es fa és una de les coses essencials que se li demanen avui en dia als lideratges, lideratges en el sentit ampli de la paraula, socials, polítics, individuals, col·lectius. Després, necessitem que els nostres lideratges donguin resposta a necessitats concretes, no? Evidentment que cal fer una crítica global, que cal tenir una idea de model cap a on volem anar, quin tipus d'economia volem, quina democràcia volem, però necessitem que donguin resposta a necessitats concretes, perquè avui tenim prioritats i la vida de la gent cada cop més està en joc i per tant cal prioritzar les nostres accions i donar resposta a necessitats concretes. No s'hi val, i aquí per exemple puc fer una menció expressa una mica provocadora per animar el debat, per exemple, per mi no s'hi val, evidentment que el dret a decidir és una prioritat, no? Perquè volem més i millor democràcia, volem decidir, el 9-N i molts altres dies. El que no pot ser és que el dret a decidir del 9-N serveixi com a excusa per no donar resposta a moltes necessitats concretes prioritàries que tenim avui, com és la defensa de la nostra sanitat pública, de la nostra educació, de que no volem retallades, de que volem que es prioritzin les necessitats bàsiques, no? Crec que això, que donar resposta a les necessitats concretes són una de les prioritats que avui la societat està ficant sobre la taula. Després, lideratges que siguin lliures, no? No cal que tots els lideratges siguin nous, no? Això que dèiem abans de vell i nou, hi ha molta gent que ha estat fent política que segur que pot ser molt útil i pot aportar molt, però aquella gent que vulgui, aquella gent o aquells partits o aquelles organitzacions, en el sentit ampli ho dic, no? Aquells que havent participat de l'entramat actual vulguin protagonitzar, inclús liderar nous canvis i noves transformacions, hauran de fer gestos que demostrin la seva llibertat respecte al vell règim. No s'hi val voler estar en els nous canvis i en les noves formes democràtiques que volem experimentar arrossegant deutes de les velles formes.
Crec que en general necessitem lideratges que tinguin amplitud de mires i que siguin molt crítics, radicalment crítics, i quan dic radicalment crítics no vol dir negatius, no vol dir que estiguin tota l'estona, aquesta crítica fàcil que se'ns fa moltes vegades als moviments socials, de que vosaltres sou el moviment del no però no proposeu res. Això és fals, els moviments són molt propositius i a més estan construint cada dia, però hi ha una altra accepció de la crítica que no és negativa, al contrari, que és tenir aquesta capacitat de qüestionar les versions oficials i les versions úniques, i avui això ho necessitem més que mai. Igual que ens van dir que l'habitatge era una inversió segura i era una mentida i s'havia de qüestionar aquella versió oficial, doncs avui en general tot allò que ens venguin com a versions oficials i úniques ho hem de qüestionar. Ho hem de qüestionar ja com a exercici polític per definició, perquè les veritats úniques ens han portat on ens han portat. I per tant cal capacitat crítica radicalment crítica, com a condició prèvia a aquesta imaginació política que avui necessitem més que mai. I després crec que un altre element central dels lideratges que necessitem és que els lideratges també es demostren amb què estem disposats a jugar-nos, perquè això podem dir molt, podem inclús fer accions coherents amb allò que estem dient, però després realment on es demostra fins a quin punt creiem en aquesta nova societat que volem, en aquesta democràcia més democràtica que volem, això es demostra també en estàs disposat a jugar-te el càrrec, estàs disposat a jugar-te el teu lloc de seguretat. Avui molta gent està contra els desnonaments, però qui s'està jugant la integritat física aturant els desnonaments? Qui està rebent les multes? De moment, la ciutadania, cap líder polític. Per tant, aquí també és on es demostren els autèntics lideratges. Què estàs disposat tu a jugar-te per fer possible que efectivament les coses puguin ser d'una altra manera. I simplement per acabar dir que jo soc optimista, que els temps són difícils i que venen moments molt difícils, que la concentració, o sigui que la deixadesa de funcions política que hi ha hagut a les nostres democràcies, no és només d'aquí això un problema, és un problema més global, però que la deixadesa democràtica que hi ha hagut, la concentració de poder que hi ha hagut tan forta, econòmica, fa que sí, sabem que això que estem dient, aquests canvis que volem seran difícils i que hi haurà moments molt complicats, també sabem que no hi ha receptes màgiques i que ens equivocarem pel camí. Com a mínim haurem de buscar mecanismes col·lectius per saber veure els errors, per saber rectificar, això és el que haurà de definir també la nova, entre cometes, política, però sobretot haurem d'apostar per un optimisme no ingenu, però sí un optimisme militant perquè ens hi va la nostra vida i la dels fills i filles. O som realment capaços d'imaginar una democràcia real i molt diferent de la que tenim ara, o anem directament a una versió contemporània del feudalisme, a una versió contemporània de l'esclavitud, on molta gent, encara que tingui feina, no tindrà ni per sobreviure. Anem cap a una desigualtat creixent, no hem vist el pitjor, encara això pot ser molt pitjor. Qui concentra poder i riquesa no deixa de fer-ho mai, o sigui, qui té poder intenta tenir sempre més poder, i això només es limitarà a una societat molt organitzada i que trobi aquests punts comuns, aquests objectius comuns. També tenim el repte de, ara que nosaltres en els últims temps estem plantejant també el debat de la confluència, tenim crec també aquest repte des d'opcions polítiques com socials, com des de la ciutadania, des d'àmbits professionals, cada un des del seu lloc. No cal que tots ara anem a fer el mateix, però cadascú des del seu espai. Crec que és molt important com a societat que sapiguem identificar aquests punts mínims en comú, com volem reorganitzar la nostra vida social, política i econòmica, i amb aquests mínims en comú juntar esforços perquè realment la batalla serà dura però valdrà la pena. Moltes gràcies.